Mira, que nos van a hacer un cine. Vale, pues van a hacer el cine. O sea que otra vez vamos y tendrá vida que venimos por la noche y aquí estoy más solitario. Pues vamos a ver, otra vez a ir al cine. Exactamente. Y aquello en las películas y aquí venimos. Estoy desde que me casé vivo aquí. No havia trepitjat el plató feia exactament 4 anys, el 2015 vaig vindre l'última vegada. Nostàlgia, per una part. Per l'altra part penso, bueno, ja li fa falta, li feia falta. Tu recordes quan vas marxar i a l'entrar i veure que no hi ha res, és quan et quedes una mica així, que et costa. Jo en moments que m'ha costat saber on estava alguna cosa. Tinc curiositat per saber com quedarà tot això, que suposo que quedarà bé, per lo que estic veient quedarà bé. Jo recordo que quan el van obrir van dir que era un poble de cine, però de cine va ser com va començar TV3 i recordo haver entrat el 3 i l'Astròleg, famós programa, que no sé per què havia entrat, però el que recordo és gravacions de conjunts amb el programa Face Flash, que aquest sí que vam venir un parell de cops a gravar amb el grup aquest Melodrama, aquest famosíssim grup Melodrama. Però això ho recordo com molt poc i havia anat poc perquè era el més abandonat, diguem-ne, del barri llavors, i era el d'ideal quasi ni he sentit, jo diria. Va obrir com una sala com els de Barcelona, que dèiem, I, bueno, l'època del cinemascopi, que veies les del Sergio Leone, tot l'amor que tenia un precio, jo recordo haver-les vist aquí. També les de James Bond, del Sean Connery i així, i també recordo que feien les del Pedro Lazaga. Aquesta si la veies començar, doncs és igual, després te'n anava. I també recordo una època molt Manuel Escobar i Concha Velasco. Jo crec que ens surt abans dir rellisquin rellis, perquè la gent ho identifica molt bé, no? Rellis. Penso que es deia perquè hi havia una pista de patinatge quadrat amb ciment, I diu que abans de la guerra havia anat a patinar, per això. Hi ha altra gent que ho diu que era brut i humit al terra, doncs relliscaves molt, però bueno, suposo que no se sap ben bé. Però jo crec que és això del pit de patinatge, perquè ho he sentit molt i gent que representa que ho diu que havia anat a patinar. Els més antics records de l'ideal era d'abans de la reforma aquesta última que va durar. Dic que m'imagino que era igual com d'abans de la guerra, perquè amb la meva mare em sembla que explicava que era igual, que era bastant cutre ja, i tenia unes columnes al costat i tenia aquells palcos antics, o els típics dels teatres antics. Només anava al cinema, que feien en doble pel·lícula, diguéssim, i el nodo, i ho repartíem als cinemes del barri, anava molt al cine llavors, perquè no hi havia televisió, no hi havia
doncs, tants autos per poder anar de cap de setmana a fora, doncs anàvem molt al cinema. Era el que tenia la pantalla més gran de tots els cines del Poble Nou. I, esclar, sempre trobaves una butaca per seure perquè era tan gran. No, és veritat, al cine moltes vegades havies d'estar a peu dret. Havies d'estar a peu... O de vegades si anaves 2 o 3, un aquí, un altre, hi havia una cadira allà... Home, si anaves d'hora potser sí que podies seure, però a mi que per la feina de la pastisseria em tocava anar-hi més tard, moltes vegades havia d'estar a peu dret, veient la Maria Montes i el John Hall. I el John Hall. Pues, sí. No tinc res més que dir, em sembla. Doncs jo hi anava cada dijous a la tarda, perquè quan es va acabar la guerra, en les escoles, l'escola meva, en vez de fer festa el dissabte a la tarda, fèiem festa el dijous a la tarda. I llavors era quan aquesta tia, la tia Miquela, agafava tota la canalla, perquè era el dia que mudàvem els ànecs, les oques i les gallines, tota la tarda. Però els més petitets, perquè no féssim nosa, ens portaven la tia Miquela i amb uns quants nens del barri anàvem als Reis. Record era que entràvem al cinema, veiem allò de la Beta Davis, que dèiem nosaltres, no? La Bette Davis, aquelles actrius amb aquelles cases americanes senyorials, amb unes escales, sí. I nosaltres, al Poble Nou, era un ambient bastant miserable, de barraques i de gent obrera i bastant trist. Ara, la meva teoria particular és que, clar, el Vallesquiny estava al costat del carrer Llacuna. El carrer Llacuna es diu carrer Llacuna perquè per sota hi passa una llacuna. O sigui, hi havia uns aiguamolls i allà hi havia un gran riu, no? I aleshores sempre hi ha humitat. Llavors un dia, llegint les memòries de l'Oriol Bohigas, l'arquitecte, l'Oriol Bohigas explicava que ell havia fet una reforma als anys 60 al cinema Esbalanyà, i que el Balanyà quan li havia aprovat els plans li havia dit, bueno, sí, molt bé, però falta una reixeta davant. La gent pixa al cinema. I si tu pixes en un lloc que sempre està humit perquè hi ha una llacuna, doncs allò sempre hi havia humitat. I aleshores hi ha una dita catalana que és que em pixa i rellisca. Un dia vaig somiar que et feia una visita guiada pel barri, no? Perquè era una cosa que sempre l'has viscut, sempre l'has estat present a la teva memòria, vas pensar que això desapareix i era com una pèrdua. I jo crec que molta gent del barri té aquest sentiment. Hi ha una satisfacció de veure que continua la història. Al Poble Nou sempre passava una cosa, que és que tu veies grans fàbriques, veies grans cines, i al barri, al tros on hi vivia, no hi havia quasi gent. Sempre tenia la sensació que hi havia alguna cosa que te l'havies perdut, no? I avui he constatat que efectivament hi havia una cosa que m'havia perdut, que era un cine amb unes rajoles modernistes, no? On hi devia anar els obrers del barri. Doncs el 1910 ja funcionava. Vull dir que això pot ser de l'original o potser d'aquesta reforma que es va fer. És possible, però clar, això no, clar, hi havia tot, estava tapat. Clar, és un cine molt gran. Sempre impressionava molt perquè aquí era un barri que no hi vivia ningú, hi vivia molt poca gent. I quan entraves pensaves, hòstia, aquest cine tan gran, no? Pensaves, aquest cine tan gran. I clar, fixa't aquí només el vestíbul, l'amplitud que tenia, no? Hi havia el bar, aquí hi havia el bar, aquí es veu el taulell, no? I això devia ser quan era el Bohèmia, aquesta decoració. Ja, molt bo, Esto eran 4 camerinos. Sí, esto era lo de la unidad móvil.
Aquí estaba el camerino de maquillaje, que iba desde aquí hasta aquella raya que se ve allí. Por allí también paré, y por allí también, y por aquella puerta se entraba a otro camerino de vestuario. Y si vemos aquí se ve los desagües de las duchas, que se tocaban entre ellas, mirábamos y al plato. Madre mía, las entrañas del ideal. Jo recordo, quan la guerra vaig veure, aquí era bastant anarquista. Paperós ha sigut molt catalanista i molt anarquista. I llavors jo havia vist amb els meus pares diversos mítings de la CNT i la FAI, perquè el cine era grandiós. Sí, vaig anar allà perquè els meus pares, jo era el menut, ma germana ja tenia 14 o 15 anys i ella ja s'escampava la brossa per aquí, oi? Jo era allà avorrit com un ostre, perquè, esclar, t'ho imagina't, fent discursos allà, era quan la guerra, l'any 37, una cosa així. I el cine va continuar i llavors va haver una època que van fer varietats. O sigui, passaven les pel·lícules i després l'escenari el van fer més gran i llavors venien atraccions i la gent, doncs mira, era 2 pel·lícules i atraccions. Però allà era un nano que anava al cine a veure pel·lícules del Fu Manchu i ja era sonoro, I el cine es va fer sonoro i a partir de, acabada la guerra, i abans de la guerra, a partir dels anys 30 es va fer sonoro al cine. I mira, doncs anava al cine i al Júpiter, a veure el Júpiter aquí al carrer Espronceda. L'època potser que va tindre va ser quan les varietats, i anava molta gent. Llavors primer es feia dijous, dissabte i diumenge. El dijous i dissabte feien cine i el diumenge es feia les varietats. Que hi havia un que li deia el Mirko, que era un homosexual allà i ballava flamenco i bons que feien jocs de mans i mira la gent. Era una forma de distreure's, tu. Era una cosa que et diré jo, complia, veies 2 pel·lícules i varietats, t'ho imagines? Sortia la gent, entraven a les 4 i sortien a les 9. L'ideal és el cine que recordem nosaltres de joves. Vull dir, era pràcticament el cine que teníem més a la vora de casa i que hi anàvem pràcticament cada setmana. El cine que nosaltres ens vam conèixer i anàvem. Clar. L'ideal és l'únic edifici que ha quedat de tots els que hi havia aquí al barri. De tots els cines. Que eren cines. L'altre s'han convertit en cases, en edificis. L'únic que ha quedat, no com a cine, però d'alguna manera vinculat una miqueta amb l'audiovisual i amb aquestes coses, tot l'ideal, el cine. Sí, perquè hi havia molts de cines aquí pel Planell, n'hi havia 6 o 7. Abans hi havia l'Aliança Antiga, hi ha el Casino, hi ha el Centre Moral. L'ideal era el cine més popular que hi havia aquí al Poble Nou. El cine quedava tan ple que la gent estava dreta i tot.
esperant que sortissin, fent dret a cua. dintre, Dintre el cine, en els passillos. La gent hi ha anat molt, perquè primer abans passats que anaven a patinar i anàvem, el jovent doncs anava... Després al cine. Sí, recordo haver vingut a veure l'última pel·lícula aquí, que es va fer, que era Deprisa, del Carlos Saura, i recordo que tenia un ou estrellat a la pantalla, això sí que ho recordo. I bueno, després va ser quan es va convertir Plató. Jo mai hagués imaginat, perquè jo soc del barri, vindria a treballar al Plató Ideal. Era com una obligació fer la foto. Jo les tinc, les fotos, o sigui, les tinc totes a pendrives. A la El Sanca, el germà d'un dels Backstreet Boys, Manu Sánchez, el Buenafuente, Bàrbara Reis, i el Miguel Bosé, la Rosario Pardo. Déu meu senyor, quanta gent. Si me das a elegir entre tú y la gloria, a que hable la historia de mí, por los siglos hay amor, me quedo contigo. Primero.